Generalitat diu que l'índex de preus que ha publicat el Ministeri de Vivienda referent a la regulació dels lloguers no funcionarà. La Generalitat, amb una de les coses que no està d'acord de l'índex publicat del Ministeri de la Vivienda, és que dona un rang d'un preu inferior a un preu màxim i creu que tots els propietaris, evidentment, escolliran sempre el preu màxim, pel que no farà baixar el preu de lloguer. L'altra queixa de la Generalitat de Catalunya és que el Ministeri de Vivienda ha publicat un mateix índex a nivell estatal sense tenir en compte les particularitats de cada zona del territori. Esther Capella, la consellera de Territori de la Generalitat de Catalunya, el que volia era que l'Estat incorporés els paràmetres de l'índex de la Generalitat que ja hi havia hagut el 2020 i que va ser tombat pel Constitucional. A favor de quin índex estàs? O realment no estàs a favor